El Berguedà, una comarca de gran bellesa paisatgística i d'un immens valor patrimonial que fa difícil valorar-la. Monuments tan significatius com l'església romànica de Sant Jaume de Frontanyà, situada al poble que dóna nom a l'església i que és un dels municipis més petits de Catalunya. Els Jardins Artigues, a la Pobla de Lillet, projectats per Antoni Gaudí, o el nucli medieval de Bagà, capital històrica de l'Alt Berguedà. Però no només aquesta comarca, situada a la Catalunya interior, gaudeix de totes aquestes belleses. El folklore, juntament amb les tradicions i les festes més arrelades, han configurat d'aquesta comarca un referent dins el calendari festiu català. Un exemple clar en poden ser les festes del Segar i el Batre de Biar, la Fia Faia, la Fira de la Puríssima de Gironella amb el seu plat típic de la pau, l'escudella del blat de moro escairat o la Patum, la festa berguedana per excel·lència reconeguda per la UNESCO com a Patrimoni de la Humanitat. El Berguedà és, doncs, una comarca màgica, envoltada de natura i d'uns atractius paisatgístics monumentals i culturals que la fan única. Situada entre el Prepirineu i la Depressió Central, el Berguedà és una comarca clarament diferenciada. L'Alt Berguedà configura un paisatge agrest i escarpat, mentre que el Baix Berguedà, la seva principal característica és la immensa plana situada ja dins de la Depressió Central. La seva gran riquesa natural, juntament amb superfícies poc alterades per l'home, han contribuït a crear espais protegits com és el Parc Natural del Cadí-Moixeró, el paratge natural d'interès nacional massís del Pedraforca o les fonts del Llobregat, un dels rius més aprofitats de la Catalunya, per al seu aprofitament hídric i que ha donat vida a centenars de persones gràcies a les colònies tèxtils que aprofitaven la força de l'aigua per produir-ne energia. Al naixement d'aquest riu es troba la petita població turística de Castellar de N'Hug. El Berguedà també compta amb un alt valor cultural. Per entendre millor el passat industrial i econòmic d'aquesta comarca, es poden visitar diferents museus vinculats a l'activitat econòmica de la comarca, des dels inicis del segle passat. Cal Vidal, dins de la mateixa colònia que li dóna nom, s'hi pot veure reflectit el treball de les fàbriques tèxtils, i no només això, sinó el conjunt residencial amb la Casa de l'Amo, la Colònia Obrera o el Cine. Cal Vidal, però, no és l'únic museu vinculat dins de la xarxa de museus de la ciència i la tècnica de Catalunya. A Sant Corneli hi trobem el Museu de les Mines de Cercs, centre d'interpretació dedicat a la mineria del carbó del Berguedà. Ben a prop de la colònia minera de Sant Corneli hi trobem un jaciment al descobert de gran interès paleontològic, ja que s'hi poden veure una infinitat de petjades de dinosaure. Es tracta de les famoses petjades de dinosaure de Fumanya. Una petjada important a la comarca ha estat el romànic, que deixa una gran empremta amb construccions de monuments tan destacats com és l'església de Sant Jaume de Frontanyà. El gòtic també va fer presència al Berguedà, encara que en menys mesura, com ho demostra el pont sobre el riu Llobregat al seu pas per Pedret, una notable obra d'enginyeria medieval dins del període gòtic del segle XIII. L'art també ha estat present al Berguedà i en donen fe La dona amb pans al cap, obra de l'escultor Josep Ricart i Garriga, encertada còpia de la pintura de Pau Picasso, on féu estada la petita població el cèlebre pintor durant l'any 1906. O els Jardins Artigues a la Pobla de Lillet, projectats per l'arquitecte Antoni Gaudí, un encàrrec de l'empresari Eusebi Güell, que vingué a la comarca a principis del segle XX per instal·lar al Clot del Moro la primera fàbrica de ciment Portland, avui reconvertida en museu. Però el Berguedà amaga molt més que tot això. El Berguedà és una comarca sorprenent, on l'excursionista pot endinsar-se per frondosos boscos i per prats envoltats de plena natura. El senderisme és, doncs, una de les activitats turístiques més desenvolupades,
ja que compta amb més de 200 quilòmetres de rutes senyalitzades que es poden fer tant en bicicleta com caminant. Un exemple n'és el Camí dels Bons Homes, la Volta al Pedraforca, els empedrats al Parc Natural del Cadí-Moixeró o practicar-hi altres activitats com també poden ser el parapent, l'escalada, la pesca. De ben segur el Berguedà és un lloc ideal per passar-hi unes vacances o un cap de setmana. El Berguedà compta amb una àmplia oferta en allotjaments, cases de turisme rural, hotels, càmpings i fins i tot wellness. I si sou amants de la bona cuina, no marxeu de la nostra comarca sense abans haver degustat els productes més típics de la terra berguedana. Un exemple en són els bolets, d'una excel·lent qualitat i d'un alt valor gastronòmic. El Berguedà ha estat i és una comarca viva, amb tradicions que han fet que aquesta sigui una comarca amb referents tan particulars com poden ser les festes del Corpus, les festes de la Patum de Berga, instaurades a la ciutat pel papa Joan XXII l'any 1316. Avui en dia la Patum és pels berguedans la seva festa, una festa que compta amb uns elements únics i tan singulars com és ara l'escenari on es desenvolupa, la plaça Sant Pere de Berga. L'antiguitat de la festa i de les seves comparses, com el saber mantenir viva i adaptar-la als nous temps, han fet que aquesta festa històrica sigui avui en dia proclamada per la UNESCO obra mestra del patrimoni oral immaterial de la humanitat. Amb el desvetllar de la primavera, la ciutat de Berga es prepara per reviure, un any més, el seu particular miracle anual, la Patum.
Tot està a punt. Falten pocs minuts i la plaça de Sant Pere de Berga sembla que no hi cap ningú més. El tabaler espera igual que ho fan les comparses. Són ara 2:15 de la nit. Els músics comencen a tocar i just sota el balcó de l'Ajuntament els turcs i cavallets obren pas enmig de la plaça per poder començar el seu ball. Ara es dóna pas a les masses. Aquests dimonis que porten foc a les seves masses escenifiquen la lluita del bé contra el mal amb l'arcàngel Sant Miquel.
A continuació, toquen les guites, una de gran i l'altra de petita. Les guites són bèsties infernals, amb cos de mula, cua de cavall i cap de drac que espanten i fan córrer a tota la gent.
L'àliga és el símbol de l'alliberament de Berga i és pels berguedans el moment més solemne de tota la Patum. Si us plau, ajudeu-nos a fer espai al centre de la plaça. En aquests moments entra al pastís la celebració. Per molts anys, patomaires.
Els Nans Vells és una comparsa que no té res a veure amb les motivacions originàries de la Patum. Possiblement, aquesta comparsa representa el poble que l'adapta i la incorpora a la mitologia tradicional. Els gegants representen els cabdills moros que tant mal record deixaren a la ciutat de Berga. El cas és que avui els gegants són respectats i estimats pel poble i han esdevingut un element imprescindible de la Patum.
Els nans nous representen el poble distingit de l'època. Daten del 1888. En el seu salt hi ballen dues parelles, una de jove i l'altra de vella. Arriba ara el moment de l'apoteosi de la festa, els plens que representen l'orgia infernal d'uns diables plens de foc, d'aquí el seu nom.
Per últim, els tirabols, que és una disbauxa. Algunes comparses ballen a la plaça, barrejant-se amb la gent, sense cap ordre, simplement diversió i alegria.